Oh, espera que... De la família d'allà, potser sí, però que visqui és que clar, que d'aquí és pintor. M'haureu d'enviar el... No, vull dir que d'aquest treball és allà, està molt aïllat, ni per què pots treballar des de casa. Sorpresa. De veritat, és una nota d'amor. Sí, de les nenes. Que guai, no sabia, ho tenia una mà. Ei, és petita, pensava que se'm moriria. La llana, que no, conyo, és sorpresa, tu no m'has dit res, me diu. Ets genial. Ok. Perquè l'ok va fer amb el ets genial és el ok. I jo, Amazing. perquè vam flipar totes amb l'ok. Sí, sí. Hosti, que va, ok. Va sortir tan malament, no va ser hasta jo, Però lo de ets genial és ok. Gràcies, guapa. De res, reina. Bona.